Quilos i quilos de tomàquets van omplir fins l'últim racó de bunyol en la batalla més divertida de l'estiu, la tomatina. I altra festa que té ja una projecció mundial, universal, gent de tot el món, d'Estats Units, de Mèxic, jo que sé, de tot el món, van vindre a Bunyol, a la tomatina de Bunyol. I qui estava a la tomatina de Bunyol? Geno Felguera. Com van anar les tomàquets, Geno? Des dels anys 40 se celebra a Bunyol la batalla de tomàquets més famosa de tot el món. Es tracta de la tomatina. Jo ara mateix estic a punt d'entrar-me en aquesta massa de gent i la veritat és que estic un poquet boregosa, no sé què fer. Me'n vaig. Are you ready? I'm ready. Cada any solen fer reportatges de la tomatina. És molt famosa. La conocimos en la red. Vos he de dir que l'àcid de la tomata és molt perillós. It's very dangerous, be careful. It's very dangerous. Thank you. Estarà ser l'home dels meus somnis? Bueno, i està un delegat de govern preparat per a una batalla com la tomatina? Bueno, vengo con la mejor voluntad. Confío en salir bien librado de un acontecimiento de este tipo. No sé, es bueno. A mí siempre que me vuelvo a mi casa de la tomatina se me queda la piel muy bien. ¡Somos de Cartagena, Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you've got to. Love, love me, love, love me. Takahiro, de Japón. How can I tell tomato in Japanese? ¿Cómo puedo decir tomate en japonés? Tomato. ¿Se dio igual? Bueno, enguany no hem trobat el japonès de les camisetes, però sí que hem trobat les dutxes, que és una parada obligatòria abans d'abandonar Bunyol. Fins l'any que ve!